Hola, ara vaig a explicar-vos com fer les majúscules en la pauta Montessori. Hem explicat fins ara els números i les lletres en minúscula. Les majúscules és important saber que ocupen, igual que els números que van fer, les dues línies que n'hi ha dalt, la de la fletxa i la de dalt. No podem fer la majúscula dins de la línia del mig, de la carretera que n'hi ha al mig. Hem de pujar i hem de baixar. Per exemple, comencem amb la lletra A. La lletra A comença des d'aquí, va cap a la fletxa, cap allà, inclinada, i baixa. I després aprofite la línia i faig la lletra A. Si us fixeu, ocupa esta i esta. No l'hem de fer al mig només. La B baixa i ocupa esta i esta. Panxa, panxa. La C la D baixa, arriba a esta línia, no he de baixar mai a la de baix i des d'aquí ocupa les dos. E. Una altra vegada arriba ahí i aprofite. 1, 2, 3. La F. Exactament igual. Baixa i aprofite també la línia. 1 i 2. La G o G. Faig con la de Carmen. Pugi un poquet, aprofite i gira cap a dins. La H, que és muda. Baixa i aprofite la línia del mig. La lletra I. La G, que podem fer-les de dues maneres. Baixa i gire, que ja estaria feta. Si se fixeu, hem de girar cap a dins, cap a enrere, al contrari de la fletxa de color roig. Si fora cap a l'altre costat, no estaria bé. I la podem deixar així, com he dit, o li fem una ratlleta dalt. La C. Baixa, i en aquest cas era pareguda a la lletra minúscula. La L. Baixa, arriba a aquesta línia una altra vegada i aprofite. I així n'eixen molt rectes. I la M. La M comença des de baix, puja tocant esta carretera, torna a baixar un poquet inclinada, toca esta, torna a pujar i torna a baixar. Amb la lletra N és igual que la que hem fet abans. Comença per la línia de baix, o sigui, de baix del tot, no, que la carretera del mig, on està la fletxeta, puja, torna a baixar de costat i torna a pujar. La N en valencià és puja, baixa, torna a pujar, igual que esta. I després la Y. Fixeu-vos que arriba a aquesta línia i després, des de l'altre costat, baixa. O, la O, és com el 0 que hem fet.
Comencem en la de Carmen, arribe a la línia que n'hi ha al mig i torna a pujar. La baixe i fas la panxa fins ací. Des de dalt fins ací. Fixeu-vos que és endavant, cap a la direcció de la fletxa de color roig. La C. És com si fos la lletra O i després li fem també des d'aquí, més o menys la línia del mig, fins a aquesta línia i inclinant-nos des d'aquí cap allà, en la mateixa direcció que la fletxa de color roig. La R. Baixe. Una altra vegada faig panxa, no al revés, i inclinada, baixe. La S. Ocupe la primera línia, li fas la panxa en la segona i ja la tinc feta. La T, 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 igual, baixe des de dalt i li fas la teuladeta aquí dalt. U. Baixe, gira en curva i torna a pujar. La V. Baixe inclinada fins a esta línia i des d'aquí torna a pujar inclinat fins a la de dalt. La X, que sona X en moltes ocasions. Incline de ahí a ahí y de aquí incline. Y la Z, la Z, cap on va? De aquí cap allà, conforme indicava la fletxa. Després torne a esta línia d'aquí i aprofite la línia també per acabar. Poden deixar-la aixina o fer-li una ratlleta al mig.